Benvingut, benvinguda. Estàs a punt de rebre un conte pels teus sentits. Relaxa't i gaudeix de l'experiència. El conte d'avui està basat en fets reals i es titula El pi d'en Xandri. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Vet que una vegada, fa més de 230 anys, un arbre pi pinyoner va ser plantat en un parc rural al municipi de Sant Cugat del Vallès. L'arbre era d'una gran bellesa. Feia 23 metres d'alçada i amb un perímetre de 3,20 metres de tronc. El seu nom, Xandri, provenia del pagès propietari d'aquelles terres, que era un senyor anglès anomenat, precisament, Xandri. Sens dubte, era l'arbre més espectacular de la zona. Als ocells els agradava reposar entre les seves branques i el sol semblava que es posava molt content quan el veia, cada matí. Com li agradava estar en pau al nostre pi! Però ell ignorava que el seu entorn no estava mai en pau. L'alerta de que una constructora volgués eliminar tota la natura, inclòs el pi, per construir pisos i guanyar molts i molts diners, sempre rondava per la ciutat. Però el que ningú s'esperava era el que va succeir una tràgica nit, 23 anys enrere. Un grup de vàndals, i no se sap per què, van intentar tallar el tronc de l'arbre, causant-li profundes marques, i fins i tot van calar-hi foc. El pi d'en Xandri no en tenia res, no havia fet res malament, ni havia fet mal a ningú perquè li estiguessin fent tot això. Per què li tenien tant d'odi com per fer-li tantíssim mal? El pi, que ja no podia amb tant de dolor causat per les eines que tallaven el seu tronc i per les flames, va pensar que la seva hora havia arribat i es va rendir al seu tràgic i injust destí. Els bombers, avisats per la ciutadania en veure tot el foc per la zona, van aturar la crema. Ara bé, el pobre pi estava molt i molt danyat i més a prop de la mort que de la vida. La ciutadania va empatitzar tant amb el pi que no van voler resignar-se i veure com es moria agonitzant. Així que, amb la col·laboració de tothom, el van ajudar a curar les seves ferides i, com estava molt feble i a punt de caure, van clavar-li uns suports per mantenir-lo recte i que es pogués anar recuperant a poc. No hi havia gaires garanties de que sobrevisqués, però ho van voler intentar. Ara bé, mentre el pobre pi es debatia entre la vida i la mort, una constructora de pisos, sí, es va decidir a derribar el pi i tota la zona de vegetació del voltant per construir habitatges. La ciutadania, esgotada de tants intents d'ajudar el pi a sobreviure, va treure forces d'on no els hi quedava i es van manifestar per a que aquest pla no tirés endavant. I ho van aconseguir. La unió de tots ells va aconseguir un altre impossible. De fet, va ser la manifestació més multitudinària de la història en aquell indret. A hores d'ara, el nostre estimat pi és viu i s'ha convertit en el principal símbol d'identitat de Sant Cugat. Tothom l'estima moltíssim i és visitat cada dia per moltes persones. Segueix amb els seus suports, sí, però és viu, s'està recuperant i és l'arbre més estimat de la zona. Hi ha moments a la vida que ens hem de deixar ajudar i les ajudes ens poden fer més preciosos i únics del que creiem pensar. Moralina: la naturalesa és la que ens permet la vida. L'hem de protegir i empatitzar també amb el seu patiment. Són éssers vius com ho som nosaltres. Ajuda sempre que ho estigui passant malament i, a més, deixa't ajudar quan ho necessitis. Això et farà encara més increïble. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.